El projecte Verda Llar, portem un any i mig treballant i és la, fem distribució, producció i venda de productes ecològics. Som una empresa d'inserció que l'únic objectiu és formar treballadors per poder-los inserir al mercat laboral. El col·lectiu amb el que treballem són persones en risc d'exclusió social, venen derivades de treballadors socials i la formació que estan rebent aquí, l'activitat que estan aprenent, per una banda és l'agricultura ecològica, els nois fan des de la plantació fins a la collita dels conreus. Per una altra banda, toquen el tema de distribució i logística, fan la confecció de cistelles, fan el repartiment i fan inclús l'atenció al client. Clar, els nois van passant de diferents fases i miren de tocar tots els àmbits del que és des de la producció fins a la venda al client, fins a la porta del client. Estem ajudant a persones que no tindrien cap tipus d'oportunitat, estem formant aquestes persones perquè tinguin feina, a més estem reutilitzant uns terrenys, dinamitzant uns terrenys que estaven en desús, fem una distribució sostenible, repartim en tricicle elèctric, llavors tots aquests elements conformen el que és Verda Llar, que creiem que estem donant un valor afegit elevat. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.